Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Avui la nostra convidada és la Judit Toronjo, diputada de Junts per Catalunya al Parlament, és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració Pública per l'Universitat Pompeu Fabra i té un màster en Anàlisi Política i Assessoria Institucional per l'Universitat de Barcelona, però també ha estat molt vinculada a la comunicació i a la ràdio. Judit, benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies i un plaer poder tornar aquí a la ràdio. Avui parlarem sobre aquest paper de la dona en la política, però per afegir també encara una miqueta més del que acabo de comentar, tu ets molt jove, però des dels 14 anys has tingut també aquesta vocació de servei públic des del teixit associatiu del país, passant per la Joventut Nacionalista de Catalunya, i també hi milites des dels 18. Sempre ho has tingut clar que volies aportar aquest granet de sorra a la societat catalana? Sí, jo crec que aquest cuquet que alguns tenim per ajudar en l'àmbit de les entitats, de l'associacionisme, és una cosa que es porta molt, molt a dins, no? des de ben petit, i també des de l'àmbit més municipal fins, en aquest cas, també poder col·laborar en l'àmbit més nacional. Per tant, jo crec que és un cuc que neixes amb ell i que és important de col·laborar i de poder ajudar des de diferents espais. Però no sé si t'imaginaves arribar al Parlament. No, això sí que... Segur que no m'ho imaginava en cap dels casos, però sí que és una grandíssima experiència i irrepetible i en tot cas aprofitar-la al màxim. Doncs anem a parlar d'aquest paper tan important que tens en aquesta societat catalana. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Judit, parlant de xarxes socials, per exemple, Instagram, estàs molt, molt activa. Et defineixes com a tordarenca, politòloga i projecte de jurista, a més destacar en la teva situació de diputada, juntament amb un article on parles sobre els joves i la dificultat també que tenen d'independitzar-se. Per què destaques tot això en aquest perfil? Bé, és molt escuet l'espai que et donen a les xarxes socials per poder-te descriure, però sí que de forma molt concisa m'agrada posar en valor, doncs primer de tot que soc tordarenca, no? els orígens, les arrels, que crec que ens defineixen a tots, i per altra banda, doncs en aquest cas, el recorregut professional i en aquest cas concret, a més, treballant per l'àmbit de la joventut, que és, doncs, jo crec que una majoria silenciosa, no? Que moltes vegades se'n parla poc i que també ha de tenir un pes important a la nostra societat i s'han de canviar moltes coses. En aquest sentit, imagino que és molt important, no?, a través de les xarxes socials també explicar tot el que proposeu en el Parlament o tot el que debatiu, no?, al final, que tothom ho conegui, però sobretot els joves. Sí, exacte, és una tasca bastant important, no?, de comunicar-nos. Segurament a vegades inclús ens comuniquem poc per tot el que hauríem de fer, no?, o aproximar la política molt, molt més perquè arribi a tota la societat i en aquest cas perquè arribi als joves. Per tant, jo crec que és imprescindible ser-hi en una xarxa social, Instagram, Twitter, TikTok, etc, per tal de donar a conèixer quina és la nostra feina i com, doncs, de forma desinteressada, tots podem col·laborar, tots podem contribuir a canviar les coses. Quin és el contingut també que publiques perquè arribi de forma directa el missatge que vols transmetre? Bé, en aquest cas, des de fotografies a vídeos amb intervencions, amb propostes, també doncs, algun material més gràfic que permeti doncs, trencar una mica més, no?, i fer arribar el discurs d'una manera més desacomplexada. Jo crec que els discursos més tradicionals s'estan quedant cada vegada doncs, més enrere i cal doncs, ser una mica més trencadors per aproximar-nos i per parlar amb el llenguatge que parla qualsevol veí i veïna quan ens trobem amb ell i poder parlar d'aquells problemes reals que tenen. A través de les xarxes t'arriben aquestes propostes per part de joves? Sí, tens aquesta comunicació amb ells? Sí, podria ser més. Segurament podríem treballar-ho molt, molt més i podríem fer-hi tots alguna cosa al respecte, però sí que arriben bastantes propostes o comentaris o reflexions i jo crec que és un canal al final de comunicació com un altre que està obert, no?, com un correu electrònic, com un telèfon mòbil a disposició per poder compartir impressions. I arriba molt més i es comenta molt més del que sembla. També publiques fotografies personals, no?, del teu dia a dia, de viatges i coses que fas. És un problema dins de la política també mostrar la teva vida personal?
Ho poden utilitzar després en contra vostra? Sí, poder-se utilitzar sempre es pot utilitzar, no? Jo crec que el món de les xarxes socials i la tecnologia, en el moment en què estem, hi ha un cert risc i una certa por per part de tothom dels continguts que publiques. Jo intento fer un híbrid, sí que és cert que moltes coses privades, més personals, no les acabo de publicar i ho podria fer, potser perquè m'ho penso dues vegades, no? I, bueno, aquesta reflexió, doncs, a vegades d'ostres, depèn d'on arribi aquest contingut, ho deixem estar i no ho penjo. Però bueno, sí que hi ha el risc a les xarxes socials i també cal tenir, bueno, molta cura avui en dia per les problemàtiques que pot portar. Estàs escoltant Dones per la Història. Judit, et pregunto, primer de tot, en quin moment vas fer el salt a la política? Perquè des de joveneta, que estàs vinculada amb tot aquest món, però en quin moment el fas? Bé, jo crec que el pas a la política el faig quan tinc 18 anys i quan, bueno, o als 17, quan prenc la decisió d'estudiar Ciències Polítiques i anar a viure a Barcelona i allà, doncs, aproximar-te molt més amb altres joves que tenen aquesta inquietud. Però crec que el que et deia, no?, d'aquest cuquet que tens des de l'associacionisme, de voler col·laborar, em ve, doncs, des de la ràdio, però també amb altres entitats a nivell municipal, i sobretot, crec que també va ser important, quan estava en aquest cas estudiant a l'Escola Vedruna, a l'ESO, de presentar-me al Consell Escolar. Jo crec que va ser com una oportunitat de representar tots els estudiants d'aquella escola, de fer-ho també al Consell Escolar Municipal, no només el del centre, i, bueno, va ser una primera experiència política sectorial que em va agradar molt i que això crec que em va portar després a prendre certes decisions, no?, d'implicar-me i militar políticament, de poder, doncs, treballar temes més sectorials, de debat més ideològic. Per tant, jo crec que podríem dir que el pas per l'escola també va ser primordial i, per tant, aquest esperit crític, no?, que també han de tenir els centres. Ara has arribat al Parlament, tens també aquesta trajectòria. És complicat ser dona avui en dia i política? Sí que imagino que la política també, doncs, intenta tenir aquesta paritat, no?, actualment, però és complicat? Bé, jo crec que he entrat en un context bastant diferent a dècades anteriors. Sí que és cert que al llarg de la història sí que ha sigut un sector on s'ha visibilitzat molt els homes i inclús podríem dir, doncs, masculinitzat a l'hora, doncs, de càrrecs representatius o de persones que es troben al capdavant, però ha canviat molt amb els anys. De fet, al Parlament hi ha gairebé igualtat de diputats i de diputades. En el cas del meu grup, les llistes van ser paritàries, és a dir, llistes cremallera d'home-dona o dona-home, i així successivament. Per tant, jo crec que ens trobem ara amb un Parlament a nivell català més igualitari que mai, on la dona té un paper molt important i on això també s'ha vist en els partits polítics o en la majoria dels partits polítics, que cada vegada són més presents les dones, encapçalant llistes, dirigint. Jo me'n sento orgullosa, no?, de tenir tantes companyes que ara es troben al capdavant d'aquest repte i que se les pugui visibilitzar perquè tinguin l'oportunitat de que també siguin referents per tota la resta de la societat. Com és el teu dia a dia professional? Bé, és complicat. Intens, però imagino. Bé, allà cada dues setmanes fem ple. Les setmanes que no hi ha ple hi ha cada dia comissions de temàtiques diferents, des d'educació, des d'economia, universitats, bueno, i fins podem... Una llista molt, molt llarga. També, doncs, hi ha lleis, ponències de lleis, on es debaten lleis concretes, grups de treballs amb experts o amb sectors estratègics, i les setmanes que hi ha ple, doncs jo crec que tot el mecanisme del Parlament es centra en aquests tres dies de ple, que normalment són els dimarts, els dimecres i els dijous, i el debat, doncs, dels diferents temes d'actualitat que hi hagi a l'agenda política. Per tant, depèn de la setmana, és una mica invariable, però la feina del Parlament no s'acaba només en l'edifici del Parlament, sinó que segueix després aportant aquesta informació, aportant aquest coneixement, aquest debat,
debat a nivell territorial i a nivell més de partit. Per tant, hi ha com dues jornades, la que fas a dins de l'espai del Parlament i la que segueix després, que és a nivell de partit. Quin és el tema que més t'agrada o els temes que més t'agraden? Perquè també tu ets tordarenca i el Parlament ens porta també molts temes relacionats amb el Maresme, amb aquestes inquietuds que tenim aquí a la comarca. Quins són els temes que més t'agraden? Doncs bé, com deies, abans parlàvem de joventut, també doncs, hi ha altres temes d'interès, des d'economia, des d'educació, des d'igualtat, no, pròpiament, però també l'àmbit territorial jo crec que és clau, és essencial, i en aquest cas el Maresme. I el Maresme jo crec que és una comarca, evidentment, amb un potencial que cal seguir treballant, no, per no quedar enrere i sobretot per aprofitar totes les oportunitats econòmiques del teixit productiu i empresarial, però un dels temes que sempre està més a debat és la mobilitat, des de Rodalies, però també la mobilitat amb el que és la comunicació interurbana dels municipis, també aspectes que han generat debat els darrers mesos, com és la seguretat, debats com la sequera, que cada dia ens afecta més i són notícia, i evidentment doncs, altres qüestions com és la sanitat i la gestió dels serveis d'atenció primària i dels hospitals comarcals. Et veus tota la vida fent política? Perquè deies que eres com projecte de jurista, eh? No sé si també el teu futur passa per aquí. No em veig tota la vida en la política. Jo crec que és molt intens i si aprofites l'experiència i ho vius al 100% o intentes viure-la al 100%, crec que el ritme no el pots allargar per sempre, no? O com a mínim com a diputada jo crec que seria molt, molt difícil. En tot cas, sí que per un període de poder portar tot allò que es pugui, tot allò doncs, en el que pugui contribuir i amb una data doncs, de caducitat, quan arribi doncs, a aquest moment en què digui que ja no puc aportar més, doncs cap problema i seguiré en altres àmbits o buscarem altres oportunitats en l'àmbit polític o sigui en l'àmbit jurídic. Però sempre donant aquest granet de sorra, que sí, del qual parlàvem ara. Jo crec que més enllà de ser diputat, ser electe o tenir o no tenir un càrrec de representació, jo crec que sempre estaré vinculada d'una manera o altra a l'associacionisme i a la política perquè és algú que m'agrada i que ja doncs, forma part del meu ADN. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Per acabar, Judit, sempre us preguntem si hi ha alguna dona que us ha inspirat. Hi ha alguna dona que a tu t'ha inspirat particularment, que ha sigut el teu mirall dins de la política o fora, en el teu dia a dia? Bé, en l'àmbit de la política, i jo crec que a nivell de tota la societat sempre trobem exemples, des de dones que tenim al nostre voltant, doncs mares, companyes, no? Però sí que en l'àmbit aquest concret jo parlaria de Margaret Thatcher, que va ser la primera ministra britànica, no? Que al llarg dels anys 80 va prendre un pes molt important, sobretot per l'època i per poder liderar no només un partit, sinó també un país, malgrat doncs, les discrepàncies polítiques, no? Però crec que el paper que ocupa una dona que afronta, assumeix el lideratge d'un país, d'un estat, és algo que encara no hem pogut veure al nostre país, que m'agradaria veure-ho, però crec que és un pas molt ferm i positiu per aquests lideratges que cal visibilitzar i que considero doncs, que serien un pas més i un pas molt trencador per acabar d'aconseguir aquesta igualtat. Doncs ens quedem amb aquest missatge, de la Judit, doncs, diputada del Parlament, dona jove i que ens ha doncs, explicat la política també amb aquests ulls de dona. Judit, gràcies per estar amb nosaltres i sort pel que queda de mandat i també pel futur. Moltes gràcies a vosaltres i fins la propera. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.